explicar què és Veïns en Benissa i sabem, anem a començar a dir el que no és. No és un partit polític, és una iniciativa ciutadana que és oberta i participativa per a totes les persones que tinguin ganes de treballar per a un poble millor. Som gent del poble, activa en associacions, que pensa que la política del poble es pot fer d'una manera diferent. Són persones que parlen unes a les altres, anem convidant-nos uns als altres i anem tots sumant al projecte. Reiniciem, i això és una cosa que no podem recalcar suficientment, està oberta a totes les persones, qualsevol persona, amb idees, amb ganes de treballar, que vinga i que tinga ganes de dir ei, jo tinc una idea pel poble, jo tinc ganes de treballar pel poble, encara que sigui una idea xicoteta, però tinc ganes de que Benissa sigui un lloc millor. No és un grup tancat, com hem dit, dona la benvinguda a tots. I per què? Perquè estem cansats, perquè Benissa és un poble que té molt de potencial. Tenim mar, tenim muntanya, tenim una indústria, un patrimoni històric brutal, i la cosa que sents més quan passeges per la plaça és que és que este poble està mort, és que este poble no n'hi ha res. No tenim per què. Això és una cosa que no hauria de ser així. Tenim moltes ganes i moltes coses que es poden fer perquè siga un lloc millor. Tenim dret a que s'escolte la nostra veu, a donar les nostres opinions, a establir quines són les prioritats, quin tipus de poble volem tindre. I és una cosa que ara per ara no s'està fent des de l'equip de govern. Portem molts anys en el mateix equip de govern, no sabem si estan cansats, se'ns han agotat les idees, no sabem, però no pareix que este poble, els problemes que tinguen, vaig avant, ni que s'escolte el que vol la gent. Com ha dit antes, tots tenim idees. Idees, perquè tots vivim al poble, diferents parts d'ell. Podem participar d'alguna manera de dir escolta, jo pense que això aniria bé per al poble. Això pense que aquesta seria una bona idea. Doncs, d'esta manera, així es pot fer, per a participar, oberta. Per què? Per a construir un canvi en el poble, democratitzar l'Ajuntament. Ara per ara la gestió de l'Ajuntament de Benissa no és transparent. No sabem que es gasten els diners, no sabem quines són les prioritats, no sabem ni siquiera si n'hi ha prioritats. Volem que la ciutadania decidisca on van els nostres diners, els nostres impostos, si s'apliquen a certes... si és més interessant fer iniciatives per a millorar el treball al poble o què tipus de coses. Ara per ara és una cosa que no es fa. I així és com s'estructura Reiniciem Benissa. Com veureu, hi ha tres parts que són igual de grans, perquè són igual d'importants. La que està en el centre, el Fòrum Ciutadà, és on ens trobem ara. El Fòrum Ciutadà és l'òrgan més important de tots, perquè és on la gent, els ciutadans de Benissa, participem, donem la nostra opinió. Decidim les coses que són importants, decidim quines són les prioritats, quines són les nostres necessitats. L'equip promotor és l'equip de persones que treballa per a que les coses que es facin, la feina que es necessita fer, es duga a terme. I està dividit en 4 àrees. L'àrea de comunicació, que és l'àrea que difon els nostres missatges i s'ocupa que parla, per exemple, de difondre els missatges, dels vídeos, de tot el que estem fent, i d'establir els mecanismes de participació en la xarxa, que ara per ara són molt importants, perquè la gent que no puga vindre així també puga participar i puga dir les coses que són importants. L'àrea organitzativa, que és la que elabora els documents i treballa pel dia a dia. L'àrea de participació i del programa electoral, que és la que contacta a les persones que pensem que tenen col·lectius, associacions, entitats, persones particulars que pensem que tenen coses importants per a dir pel poble, perquè estan fent faena des de fa molt de temps i moltes vegades la seva veu no s'escolta. I és la que té que, aquesta àrea és la que té que elaborar amb les propostes que tots fem al programa electoral. No volem que siga un programa electoral en què nosaltres diguem no, pensem que és així, sinó que volem que la gent siga la que ens diga a nosaltres això és el que hem de fer, perquè jo penso que això és bo per a Benissa.
jo ja estic molt farta de que em diguen no, això tal, no sé què, quantos, que pensen per mi. Podem pensar nosaltres, podem dir ei, tenim veu, tenim una opinió, paguem els nostres impostos, som ciutadans de sí. La majoria de nosaltres treballem així, vivim així. Ens va molt opinar. I per últim, l'àrea de finançament, la més important, perquè és la que es preocupa de recaptar els diners i també els serveis jurídics per a saber si tenim que estem fent les coses bé, no estem fent les coses bé, i a banda el que estableix també que sigui una gestió transparent als diners. I m'ha deixat, per últim, l'equip de voluntariat. L'equip de voluntariat és molt important, perquè són les persones que recolzen l'equip promotor i diguem que canalitzen un poc l'acció del fòrum. Els voluntaris difonen el nostre missatge, el que volem fer, però a banda el que fan és analitzar la situació dels barris. Hem dividit Benissa per barris. Cada una de nosaltres no és el mateix si vius a la plaça, que si vius allà baix a l'entrada del poble, que si vius a la capella, tots tenim necessitats diferents. Cada un vivim un tros del poble diferent. No és el mateix si vius a la costa o si vius a Marnes, i tot és poble. Tots paguem els impostos, tots formen part de Benissa. Doncs en una d'aquestes necessitats diferents, en d'aquestes visions del poble diferent, l'equip de voluntariat el que fa és les recull i elabora propostes. Com ho volem fer? El primer fòrum ciutadà va ser el 20 de desembre, els que es van presentar, i molts de nosaltres que encara no estaven en aquest projecte es vam unir perquè vam considerar que era algo molt interessant. Avui presentem el segon fòrum ciutadà, el que ja tenim elaborat més documents per a que la gent per a que ens conega millor, per a que pugui veure exactament quins són els nostres objectius, les nostres coses que volem, els que pensem que són bones pel poble, però que no són res si els ciutadans de Benissa no els recolzen. Aquest fòrum va passar al tercer fòrum ciutadà, que serà el 28 de febrer, que ja serà més específic per a dissenyar el programa electoral. Una altra volta, amb totes les propostes que la gent vaig donant-nos, quan els voluntaris van recorrent per tots els barris, etc. El 28 de març, en el quart fòrum ciutadà, celebrem les primàries obertes. Entenem que és un concepte difícil d'entendre, però no volem, com és un procés completament participatiu, no volem dir-li a la gent ahí teniu el nostre candidat, sinó que volem que les persones voten. Diguin, sí, a mi és que em pareix bé aquesta persona. No volem una idea perquè sí o unes sigles perquè sí i tots com a borregos darrere, sinó que volem que la gent opine. A mi jo penso que aquesta persona és competent, o no, a mi no em pareix bé aquesta persona i aquesta segona persona va millor. Decidís al poble qui hauria de representar-nos. Si ens donem una llista i no podem opinar qui va darrere i qui va davant, això ja ho tenim, no ens agrada. Perquè hi ha persones que sí que t'agraden i que sí que no t'agraden. Doncs així es pot opinar. I el 24 de maig són les eleccions municipals. Al juny hi haurà un cinquè fòrum en què s'analitzarà el resultat, les estratègies polítiques. L'important d'això és que no és un projecte que acaba a les eleccions i que d'ací 4 anys ja veurem el que fem. Això ja ho tenim. Volem que la gent vagi opinant i que vagi decidint almenys 2 voltes a l'any si ens pareix bé o no ens pareix bé el que estem fent. Siga qui estiga, si aconseguim representació en l'Ajuntament. Ja dic, uns partits o persones, o representants que no ens pregunten res, ja els tenim. I no volem fer el mateix. Volem que la gent participi i que continuï participant i que continuï donant les seues opinions i que parli de les iniciatives i que estableixi propostes perquè les coses van canviant. Ara pujarà el meu company, Abel Cardona, per a parlar dels resultats de la confluència política.
portat la corrent. Vam intentar creuar un riu de pedres, fem que parega un accident. I no direm per quin motiu vam saltar del tren. Tot és nou, tot és gran, molt més. Del laberint vam dibuixar l'eixida. La ciutat que no ens estima. No sé quantes hores hem guanyat, sé que augmenta la pressió. Cada instant que passa, lluite com si no hagués tastat encara la decepció. Creuarem la ratlla, ja no em fa cap por. Hem perdut la por, hem perdut la por. No entendre el món. Creus que algun dia tornarem? Creus que algú deixarà la llum encesa? En un instant decidirem. Tots els camins que hem descartat pensen dels nostres peus. M'equivocaré, saps si encertaré, si el laberint mostra la seua eixida. Deixarem que tot fluïsca. No sé quantes hores hem guanyat, sé que augmenta la pressió. Cada instant que passa, lluite com si no hagués tastat encara la decepció. Creuarem la ratlla, ja no ens fa cap por. Hem perdut la por, hem perdut la por. No entendre el món. Deixar-se portar és el més sensat. Quan no vols guanyar, només avançar. Deixar-se portar és el més sensat. Quan no vols guanyar, només avançar. Respirem amb tranquil·litat, és el més sensat. Arrenquem tot el que ens fa mal, només avançar. Llavors haurem guanyat, haurem rentat el fang. Tot és camí des d'ara, tot és camí des d'ara. El riu ens portarà. Xulo el vídeo, m'ha agradat. No, jo de ser l'atrí, perquè he vist a Carmen ahí un poc amb... Jo no tinc les cervicals massa apanyades. Bueno, enxufem el Powell, el següent, Mario. Bueno, jo soc l'encarregat d'explicar-vos què ha sigut com ha resultat el tema del procés de la confluència política. Què és això de la confluència política? A veure, molta gent diu, bueno, això de confluència, què és confluència? Ho expliquem. Confluència és que, passa Mario, bueno, comencem vos explicar-vos cronològicament què hem estat fent des de reiniciem fins a avui en dia. 18 de novembre, la societat benicera de repent tenia un manuscrit per ahí corrent pel poble, uns locos han escrit un manifest que no sé què diuen de la política, que els interessa, què tal. Segur que a dia d'avui ja sabeu tots de què va, és el nostre manifest. És la primera pedra de toc en entendre la ciutadania benicera. A partir d'aquest manifest demanem a la societat una recollida de signatures. Via internet i via físicament, en signatures en paper, anem a replegar més de 400 signatures. Sent bé? Retumba? Quina? Sí? Va, ara ja un poquet.
Una vegada, el nostre primer objectiu era ese, arreplegar més de 300 signatures, val? El que anem fer, era la condició que ens anem demanant nosaltres mateixa per a continuar endavant amb la proposta. La següent acció era la publicació del decàleg, que podeu veure les xarxes socials que tenim publicat. Val? Següent, Mario. Vale, quina és la primera proposta de Reiniciem de cara als partits polítics? Cara als partits polítics només de l'oposició. Vale? Reiniciem Benissa critica a l'equip de govern actual de Benissa, format pel PP i pel PSD o com es diga, no sé, he canviat tantes voltes de nom, però bueno, PP i PSD. Val? Que tingueu ben clar que si l'equip de govern havia sigut PSOE-CIBE i havíem estat en les mateixes, Reiniciem també hauria sorgit segurament. Si el partit que manara fora, jo què sé, UPyD i Ciutadans, que por, també hi seria Reiniciem. Reiniciem és una proposta que es fa a partir de la fartera que tenim del tipus de govern local que tenim. Què és el que proposa Reiniciem als partits de l'oposició? Ho tenim així. Oferim crear una candidatura unitària. No seria una suma de sigles. O sigui, vosaltres quan aneu a votar a maig no vindria una papereta PSOE, més CIDE, més Bloc, més... No, la papereta posaria Reiniciem Benissa. Per què? Perquè creiem que és un projecte que no volem que sigui una suma de sigles, sinó un projecte en si en ell, que tenen identitat pròpia, no fa falta de sigles, penjant ni res. L'estructura seria oberta i horitzontal. Oberta i horitzontal, què volem dir en això? Els partits polítics tradicionals generalment tenen un cap dalt de tot. A Benissa, per exemple, tenim l'equip de govern format pel PP, segur que el Partit Popular de Benissa té un secretari local, està jerarquitzat, que sí, que es faran votacions, però sempre n'hi ha una persona al capdavant. Nosaltres el que intentàvem fer és que fos una proposta horitzontal, oberta a tots, que ningú estiga per dalt ni per sota de ningú. Diu-nos idealistes, però sí, creiem en això, creiem i ho defensem. Procés participatiu, a què ens referim? Primàries obertes, és a dir, que tot el món decidís a quina llista vol presentar-se a les eleccions. Procés participatiu també de cara al programa electoral, és a dir, el programa el fem tots, perquè el decidim entre tots. Fer un programa electoral no és com el que es canvia les cortines de casa. Ai, mira, això no m'agrada, vaig a canviar-ho. A veure, això tampoc m'agrada, vaig a canviar-ho. No van al parque, vaig a posar eduquins. No és així, no s'han de fer així les coses. Decidim entre tots, perquè són coses que es queden per a la història. Serà les primeres obres, com ha dit. I important, no desaparició dels partits. Per què diem això? N'hi ha partits, tots els dibuixos que tenim així baix, PSPB, PSOE i Compromís, són partits amb presència a Benissa, però també a nivell autonòmic, estatal i això. En les eleccions de maig, per posar el cas, són locals però també són autonòmiques. Què passaria en això? En el cas que el PSP, PSOE i Compromís s'hagueren sumat a la proposta de Reiniciem, els partits no desapareixerien. Es farien també la seva campanya de cara a les autonòmiques i a les estatals en novembre quan siguen. No desapareixerien. Les estructures dels seus partits no desapareixerien mai. Es fa la proposta a PSPB, CIBE i Compromís, que són els partits actuals de l'oposició a Benissa, i també Podemos. Podemos en aquest moment, en el moment en què reiniciem, Podem està començant a arrencar a Benissa, està començant a organitzar-se i trobàvem que també era idoni també fer-los una proposta a ells també i que sumaren també a la nostra oferta. Això és per fer-vos una idea del que proposàvem nosaltres, de la nostra proposta inicial. Que era, així podem haver posat PSPB, PSOE dalt, uns colorets no sonaran, CIBE, Compromís, Reiniciem, Podem,
la gent que ho diga, reiniciem. Nosaltres ho hem canviat per això. Ho hem canviat per les persones que formen el PSOE, per les persones que formen el CIBE, per les persones que formeu el Compromís, per les persones que estem en Reiniciem, per les persones que esteu en Podem i tots aquests de colorins que n'hi ha en baix, perquè és una proposta oberta a tothom. No és necessari formar part de cap partit polític per a formar part de Reiniciem. Està oberta a tota la ciutadania. Tota aquesta suma de persones és el que seria Reiniciem Benissa. Ara ja comencem partit per partit, ara faré jo amics. Primer que res, sobretot, dir als partits que ens hem dirigit, als partits polítics de l'oposició, més a Podem, primer que res, llançar-vos un missatge. Mai des de Reiniciem hem tingut cap dubte de la tasca que han fet aquests partits, respecte absolut, hem fet el millor que ho hem pogut, estem convençuts d'això, s'ha portat fins on s'ha portat, però respecte absolut, mai, des de Reiniciem mai, sempre ens ha arribat, quan anem a comunicar el nostre primer manifest i això, van arribar moltes crítiques i això, com que anava també dirigit als partits de l'oposició i això. Volem així, sincerament, creiem en la feina que s'ha fet i respecte absolut des d'un principi. Bon dia, el PSPB. Ens reunim el 27 de novembre de 2014, això està mal, de moment encara no fem viatges al futur. Ens reunim amb el secretari local del PSPB-PSOE, li comuniquem la nostra proposta i res, la resposta va ser molt ràpida, va ser molt directa, molt clara. Ells creuen que el PSPB-PSOE de Benissa, amb la història que té darrere, amb l'estructura de partit que porta a nivell estatal, autonòmic i de tot, creuen que la seva marca s'ha de presentar en solitari. Respectem absolutament la seva decisió, la trobem molt comprensible, la veritat, i donar-los gràcies perquè van ser molt clars. A banda enhorabona també per l'iniciativa, trobàvem que estava molt bé i res, ja sabeu que el PSPB-PSOE no suma a l'oferta de Reiniciem. Compromís. Compromís la història va ser un poc més llarga, 25 de novembre, si us fixeu, va ser el primer partit amb el que vam mantindre un contacte. Hi ha gent de Compromís dins de Reiniciem, gent afiliada, gent, com es diu, el que som jo? Simpatitzant. I res, el 25 de novembre es fa una primera oferta. Una primera oferta, no estic parlant mal. Si us comenta en què consisteix el Reiniciem. Es parla amb el secretari local, es parla amb el portaveu de l'Ajuntament i la proposta es queda damunt de la taula. No acaba d'haver una resposta per part d'ells i al final la gent que està dins de Reiniciem, que forma part de Compromís també, sol·licitem que es faci una assemblea per a parlar d'aquest tema. Aquesta assemblea local es celebra el 27 de desembre del 2014, acudim i intentem explicar en què consisteix Reiniciem. No acaba d'haver massa feeling, la veritat, la proposta no acaba de ser massa ben digerida per molta gent de Compromís i res, al final s'acaba fent una votació. Compromís és un partit molt assembleari, assemblea local, voten i al final es decideix per majoria que el que diu ahir. Compromís vota en contra de presentar una proposta de pacte en Reiniciem Benissa, que és tancat i res, cada un pel seu costat. Trobem que és una llàstima, però també pensem que potser el missatge no va acabar d'arribar massa bé, no sabem què ha passat, però confiem en un pacte que no s'ha pogut donar, mala sort. Seguim en el següent. A Podemos, el 16 de desembre, es fa una reunió amb gent que pertany a Podemos, al cercle local de Benissa. Podemos és
Seria una història molt llarga d'explicar, també que és millor que la gent de Podemos ho expliquen ells en les seues assemblees, si parlem de reiniciem, perquè no és fàcil, no té una estructura que no acaba de ser com un partit, bueno, ja vos dic, no anem a explicar-ho així. S'explica per a que, en el cas de que tinguin interès en negociar a una entrada de reiniciem, es parlen. Següent, Mario. CIBE. 26 de novembre ens reunim amb els regidors de CIBE. Actualment té 2 regidors a l'Ajuntament. Parlem amb ells. El mateix. Se li fa la proposta. Se li explica en què consisteix reiniciem, quina és com es vol fer. Problema. Des d'un primer moment només es parla en els regidors de CIBE, però no en el partit en general. Què deriva això? Que contínuament mantenim el contacte que hay de lo nuestro, però no se nos acaba d'informar. Se nos diu que el partit es reunirà en gener, que encara no ho sabem, que no ens acaben de donar una resposta clara. Què passa? Com vam explicar Carmen abans, reiniciem un calendari establert des de principis de novembre. En el primer fòrum es va explicar quin era el camí que volien seguir i tenim unes dates fixades. Unes dates fixades que nosaltres no volem ser inflexibles, no volem ser tancats, no volem ser nosaltres que ens tanquem la porta a ningú, però també volem que ens prenguin en sèrio. Nosaltres estem així i estem perdent molt de temps, nosaltres estem dedicant moltíssima faena, moltíssima energia i tampoc acceptem que un partit que està en l'oposició de Benissa li facis una proposta en novembre i ens cite a una reunió el 26 de gener. El 26 de gener sabeu quan va ser? Este dilluns passat. Sabeu quan acabava el procés de confluència de reiniciem? Avui, 31 de gener. Per això preguem que se mos prenga més en sèrio. Insistir, no anem a tancar-nos a cap proposta, però nosaltres fem una proposta, tenim un calendari establert, volem que es respecte. Què va passar en aquesta reunió? Passes, Mario? Aquesta reunió a nosaltres ens va sorprendre un poc perquè divendres passat el reiniciem va publicar tots els seus documents. Reglament de primàries, codi ètic, línies estratègiques, està tot publicat. Què passa? Automàticament CIBE ens convoca una reunió dilluns. Sembla que estaven esperant que publicaren tota la informació per a donar-nos una resposta. En aquesta reunió del dilluns també es convoca un sector de Podem i res, discutim a 3 bandes, Podem, CIBE i 4 representants de reiniciem. Res, parlem, intentem negociar. Proposta final. Ells no deixem l'assumpte tancat, intentem que cada un afluixi un poc en les seues condicions. Reiniciem, per exemple, no accepta, com hem dit abans, cap sigla política. Reiniciem és reiniciem. No val la fórmula reiniciem CIBE, CIBE reiniciem, reiniciem CIBE Podemos, reiniciem CIBE, la que se vos ocurrisca. Reiniciem és reiniciem i vol ser reiniciem, això que queda ben clar. I res, CIBE en canvi ens demana que per deixar arrere les seues sigles, la seva marca política i això, que siguem un poc més blanets en alguns punts que després explicarà Macu, reglaments de primaris i això, que siguem un poc més oberts i flexibles en alguns punts que ells van trobar un poc rígids per la nostra part. Tot això es queda en l'aire, però tampoc ens van dir directament, com podeu llegir ahir, si acceptaven realment els nostres documents polítics.
Val? Següent, Mario. Vale. A partir d'ara què? Val? Aquesta és la pregunta que ens hem fet des de Reiniciem moltes vegades. Reiniciem, n'hi ha que reconèixer que Reiniciem part naix en el propòsit d'unificar totes les forces de la oposició a l'Ajuntament de Benissa. Què ha passat? Que no ho hem aconseguit. El propòsit inicial era aquest. Entonces, això ens fa crear uns pocs dubtes, no? I diem, bueno, i ara què fem? El que diu ahir. I a partir d'ara què? No hem aconseguit sumar a PSOE, no ho pensaven, però Compromís s'ha quedat fora, CIBE pareix que també, no sabem què fem ara. Anem a juntar, anem a parlar i hem dit, com diuen en ma casa, el que comences ho acabes. I seguim endavant, normal que seguim endavant, perquè li hem posat molta il·lusió, li hem posat molta energia, li hem posat moltes hores i ara tira darrere, pots tirar darrere però pagarà carrereta, però per deixar-me pel camí, des de luego que no. Què anem a fer? El projecte continua endavant. De quina forma? Una agrupació de lectors i lectores. Què és això? Una altra paraula. La de la confluència. Per a presentar llistes de cara a unes eleccions locals o autonòmiques com siguen, hi ha diverses fórmules. Així a Benissa sempre s'han presentat llistes de partits polítics. El més fàcil és fer un partit polític. Se'n junten 4, firmen una trentena de persones, se'n va al notari, partit polític. Perfecte. Presenta, fas una llista, tancar, te la fas tu soletes, ja. Nosaltres no, nosaltres anem a presentar-nos mitjançant una agrupació de lectores i lectors. Què és això? És el mateix, pràcticament, tu et presentes també una llista, si Benissa són 17 persones, més 3 suplents, però què passa? No som un partit polític, com ha dit Carmen Adés. No som un partit polític i esperem no ser-ho. Ja veurem el futur que ens depara, però de moment tenim claríssim que no volem ser-ho. Per a fer aquesta agrupació de lectors, què necessitem? Més faena. Com no en fem prou, nosaltres som així. No, res de partit polític. Nosaltres, agrupació de lectors. Què necessita? Necessites, per exemple, que 500 persones de Benissa avalen, diguem, entre cometes, en la seva firma. O sigui que, si vos toquen algun dia el timbre uns per allà per març, són de Reiniciem, segur que volen que vos firmeu. Celebració de primàries, quan les farem? En el calendari que ha explicat Carmen abans. Les primàries, qui podrà presentar-se? Tot el món. Després ho explicaran més detalladament, però les primàries de Reiniciem són obertes. Així no hi ha afiliacions, no hi ha quotes, no hi ha absolutament res. Qui vulgui presentar-se a les primàries de Reiniciem es podrà presentar, sempre i quan complisca les normes que després detallarem en el nostre reglament de primàries. Normes molt senzilles i evidents. Si estàs en un altre partit polític no pots presentar-te en altres primàries. Si eres un delinqüent, coses d'aquestes no pots presentar-te. I tenim clar que el nostre nom serà Reiniciem Benissa. Reiniciem Benissa estarà en maig, a finals de maig, l'últim diumenge de maig, tindreu la papeleta de Reiniciem Benissa al taller d'Ibarça on facin les eleccions. O sigui que hi estarem, ho tenim clar. I també que ja ho tenim clar. I ara ja vos deixo, ho dic jo, Carme, ho dius tu? En les línies estratègiques, que és un dels documents que hem publicat la passada setmana, que ho explicarà la nostra companya Núria i Carme. Gràcies. Vaig a fer referència als objectius de Reiniciem per als quals, per arribar a ells, seguim unes línies estratègiques, que és el que t'ho explicar ara. Els objectius de Reiniciem Benissa, que són tots, és implicar i fer participar a la ciutadania, és a dir, posar en mans del poble tota la gestió del poble, és a dir, i per a fer això el que volem fer també és donar-los mecanismes per arribar a fer-ho, és a dir, volem fer arribar a la gent que pot participar, perquè sí, jo vull participar, però com?
nosaltres posem els mecanismes perquè podem fer-ho. També democratitzar la gestió de l'Ajuntament vol dir que siga transparent, que tot el món pugui entendre-ho, pugui tindre accés i pugui opinar i després decidir, perquè no es tracta de decidir de forma tancada i el que ha dit Abel o com hem fet referència abans, no m'agrada el parc, vull canviar-lo. No, volem opinar perquè és història i no anem a canviar-lo d'ací 2 anys. Portava uns anys així i va quedar així perquè sí llau. Bé, construir un model de creixement i futur de Benissa. Per què? Perquè té molt de potencial, perquè no és només arribar a la crisi convivint del sector serveis, convivint del turisme, què fem? Es queda estancat llau? No, té moltes més coses que potenciar i per les que treballar i és un dels objectius més importants. Perquè no es tracta de 6-5 anys altra volta caure en un forat, no. Es tracta d'anar creixent cada volta més. I també que el model de desenvolupament estigui basat en un equilibri del medi ambient, de la societat, perquè és molt important, i de la cultura del poble. Bé, aleshores, les línies estratègiques que seguim, en primer lloc, apostem totalment pels sectors públics, perquè en el moment que tenim un intermediari, ahir ja alguna no funciona. Donem totalment suport als serveis públics i que sigui més transparent tot. Volem potenciar els drets socials i l'impuls de polítiques de protecció social. Per damunt de tot, les persones. Som persones, vivim en societat, per alguna cosa serà. I no es poden tolerar fets que fins ara s'han tolerat, que unes persones deixen de tindre unes ajudes, que es donen prestigi a altres coses han de ser les persones. No, són persones, no som res més. Promovem la igualtat d'oportunitats efectiva i real entre homes i dones. Per favor, estem al segle XXI. Sí, homes i dones iguals, però sabem que realment no és així i ja està bé. I el que nosaltres defensem és que per fi sigui així i és que és possible totalment. Reorientar i potenciar el model econòmic i productiu de Benissa i la seva estratègia turística de qualitat. Com he dit abans, que no sigui una cosa a curt termini, sinó a més. I una cosa que siga per a llarg i per a potenciar tots els elements que té per potenciar Benissa. Sobretot crear una democràcia real i participativa, com he dit abans, per a que tot el món pugui participar, intervindre i implicar-se a partir dels mecanismes que nosaltres proposem. Desenvolupant mecanismes de control ciutadà i de participació ciutadana a l'Ajuntament. Estem totalment modernitzats tot el món i tenim eines per fer-ho, anem a utilitzar-les. Vos deixem Carmen, que continua. Com ha explicat Núria, aquestes són les línies de treball. Com anem a assolir-les? Ho ha introduït també Carmen abans, el voluntariat, que sou també els que esteu així en el fòrum, ja vam començar a treballar sobre el que serà el programa electoral. Anirem al teixit associatiu del poble en les següents setmanes i de cara al 28, que presentarem ja el primer esborrany del programa, per tal de consultar de forma específica en tots els col·lectius i associacions que hi ha en el poble i que, diguem, traten temes específics, anem a buscar-los per a recollir-los i que participen dins del procés. I després buscarem a persones expertes en sectors. Anem a consultar aquells i aquelles que saben, concretament, en totes les àrees que anem a proposar de les línies que presenta Núria, que ens diguen, que ens orienten, que proposen. El programa electoral, com el tenim que presentar el primer esborrany a final del mes de febrer, va començar ja en una sessió anteriorment i els pròxims divendres del mes de febrer, el 6, el 13 i el 20, continuarem treballant. El que volem
és que entre tots i totes fem el programa electoral. No volem proposar accions que després hagin de defendre perquè nosaltres en una reunió amb 20 persones hem decidit què és el que volem fer. Hem de ser concrets, hem de ser realistes, pràctics i hem de ser tots, perquè després és el que anem a treballar al llarg dels següents anys. Per això necessitem fer-ho entre tots i totes. Per això vam començar i vam encetar en la primera sessió, que van vindre, no sé si eren 25 o 30 persones. En aquest primer moment vam somiar. Vam somiar quina era la Benissa que volíem d'ací 20 anys. Però no des del que pensem que anava a ser, sinó del que desitjàvem. Per a nosaltres és l'escenari per a continuar treballant els propers dies. Serà a partir d'ahir com anem a assolir les propostes per a aconseguir aquest somni. I hem de fer-ho tots i totes de forma concreta i realista, perquè després ho hem de defendre. Hem de dir, bueno, no anem a proposar el que no podem fer. I com ho farem entre tots i totes, serà el més realista. El 6 de febrer parlarem sobre el desenvolupament socioeconòmic i ambiental. El 13 ho farem sobre el sociocultural, això és educació, benestar social, esports, igualtat i sanitat. I el 20 de febrer ho farem sobre el desenvolupament polític i l'administració local. Totes les sessions seran aquí en la seu i a les 7:30, amb una duració d'aproximadament hora i mitja, i si tenim més ganes, doncs més. Les reunions amb persones expertes, els companys i les companyes que estem dins de l'àrea de participació, hem començat ja a posar-se en contacte amb algunes d'elles, ho farem al llarg del mes de febrer com dia i anirem publicant-ho en les redes socials, igual que en els col·lectius i associacions, al llarg del mes de febrer. L'objectiu és arribar al 28 en una proposta del que serà el programa electoral, composat per tot el que proposem entre tots i totes. Insistim, l'objectiu, crear un poble sostenible, habitable, accessible i molt respectuós en el seu patrimoni natural i cultural. Aquest és l'objectiu principal. A partir d'ahir anem a fer qüestions concretes, propostes concretes, perquè després serà el programa electoral de tots i totes, que és el que tenim que defendre i tenim que fer que sigui arreu. Aquestes són les línies. Ara vos proposem com a document de treball de Reiniciem votar. Si esteu d'acord en el que vos han plantejat en la cartolina verda, si esteu en contra, en roig. Òbviament, i abans d'això, si qualsevol té algun dubte o vol introduir qualsevol cosa, endavant. Anem companys dalt també amb micro i sempre uno que té el cable molt llarg. Si algú té alguna pregunta, algun dubte, i si no, fem la votació. Votem, no? Òscar de ganes de votar. Ningú té una pregunta, doncs si voleu votem. Té una cartolina que és que la part de darrere és blanca, aleshores les milloraré per a la pròxima assemblea. Clar, és que després està blanc per darrere. Aquí està comptant, aquí vaig. Aquí està comptant. Rosa no n'hi ha cap. Qui està? Pau. Pau? N'hi ha roges. Totes verdes. Línies estratègiques de Reiniciem aprovades per unanimitat de vot. Sergi i Òscar us explicaran ara el document del Codi Ètic.
Bona vesprada a tots per vindre. Soc l'encarregat d'explicar-vos un poquet el codi ètic. Farem com abans, quan t'acabi d'explicar, farem un torn de preguntes, si teniu algun dubte o suggerència, i després continuarem amb la votació. Les persones que conformem la candidatura Renaixent Benissa hauran de respectar i signar davant notari aquest codi, per deixar constància del compromís davant la ciutadania per treballar amb rigor i transparència. Com a possibles càrrecs electes, els membres de Renaixent Benissa es comprometran a fer l'Ajuntament més democràtic, més participatiu i a retre comptes en tot moment i també lluitar contra la corrupció. La democratització de la representació política passa necessàriament per exercir les responsabilitats d'acord amb els continguts del programa electoral i al servei del conjunt de la ciutadania, més enllà dels interessos personals o corporatius. Per ser transparents quant a gestió, les despeses i els ingressos de l'Ajuntament, així com de fer públic les agendes i les reunions dels nostres representants. Creiem que els programes electorals comporten una responsabilitat. Estan al servei de la ciutadania de Benissa, per la qual cosa es comprometem a acceptar la revocació de la confiança de regidors i regidores per la mala gestió o incompliment injustificat del programa. Garantir la participació de la ciutadania en la presa de decisions rellevants. Crear un clima i una cultura de transparència comporta les recomptes als benissers i benisseres a través del Fòrum Ciutadà, al qual hauran d'assistir els nostres càrrecs públics com a mínim 2 vegades a l'any. Per tal d'evitar la corrupció i lluitar en contra seua, el salari màxim dels representants de Reiniciem a l'Ajuntament no superarà 3 vegades el salari mínim interprofessional. Com podeu veure, aquest any no passa dels 2.000 euros. Així mateix, es comprometem a no acceptar regals per la condició de càrrecs electes, ni a realitzar despeses superflues dels fons públics. Per tal d'evitar conflictes d'interessos i incompatibilitats, els regidors s'abstindran a votar en afers en els que es troben implicats directa o indirectament, així com a usar informació privilegiada amb interès personal. A més d'autolimitar-se a 2 legislatures consecutives, els càrrecs electes publicaran cada any la seva declaració d'interessos, béns i rendiments patrimonials. A més de comprometre's a renunciar dels seus càrrecs davant la imputació sobre delictes relacionats amb la corrupció. Molt bé, després d'això, si teniu alguna pregunta o suggerència, si no, passem a les votacions. Pues s'aprova per unanimitat el codi ètic de Reiniciem. Ara, per explicar el reglament de primàries, que és un poc complicat, pujarà Manu Crespo i Cavalletis. Bona vesprada a tots i a totes i gràcies per haver vingut. Robert i jo som els encarregats d'explicar el reglament de primàries. Per què decidim fer un reglament de primàries? Perquè desitgem construir una candidatura comú per a les pròximes eleccions municipals del 24 de maig de 2015. Aquesta candidatura triarà els seus integrants mitjançant un procés de primàries obertes a tota la ciutadania, que com molt bé han dit ja els meus companys, pot presentar-se tot el món. Quins principis són els que regeixen el reglament de primàries? Ha de ser un reglament comprensible i transparent en totes les seues fases. Ha d'oferir un tracte igualitari i just a tots els actors que decidisquen participar en el procés. També ha de garantir que tot el poder de decisió
recaiga en la ciutadania a través del seu vot, ha d'establir un sistema de garanties adequades per assegurar el seu compliment i ara anem a veure qui pot votar en aquest procés de primàries. En el procés podran votar totes les persones residents a Benissa majors de 16 anys. L'únic requisit que se'ls demana és que en el seu DNI, en el seu NIE o en el seu passaport aparega que viuen en Benissa i en el cas de que no aparega que demostren que viuen a Benissa per mig del padró. Qui podrà presentar-se a aquest procés de primàries? Totes les persones que complisquen els següents requisits. No podrà ser elegida cap persona afiliada a qualsevol altre partit que participe en les mateixes eleccions o que donen suport a altres partits, coalicions, en les mateixes eleccions municipals, en candidatures diferents a Reiniciem Benissa. Tampoc podran presentar-se com a candidats aquelles persones que es presenten, aquelles persones que ja hagin sigut regidors o regidores amb anterioritat. Vull dir-vos que aquest article té una esmena i ara després explicarem quina és la postura de l'equip promotor. Les persones que es presenten com a candidats han d'acceptar, compartir i respectar els principis polítics i organitzatius de Reiniciem Benissa i el seu codi ètic. No han d'estar immersos en procediments judicials per violència de gènere o xenofòbia en qualitat d'acusats o de col·laboradors. I tampoc han d'haver incorregut, si es donarà el cas, en impagament de la pensió d'aliments. Ara vos parlaré del comitè electoral. No està el comitè electoral. Sí. En com? Ahí. El comitè electoral té les següents funcions. Per una banda, organitzar, coordinar i resoldre la realització de les primàries. I en l'altre lloc, supervisar i observar el compliment del reglament que estic explicant-vos. Quina és la composició del comitè electoral? Hi haurà 2 persones designades per l'equip promotor, 2 persones designades per l'equip de voluntaris i 3 persones designades per vosaltres, pel Fòrum Ciutadà. Quin serà el procediment electoral? En el tercer fòrum, que es celebrarà el dia 28 de febrer, s'obrirà un termini no inferior a 5 dies per a que totes aquelles persones que estiguen interessades en presentar la seva candidatura presenten les seues sol·licituds. També s'obrirà un període d'inscripció en el cens electoral i aquest període d'inscripció del cens electoral es tancarà en la mateixa data que acabe la finalització de la campanya de primàries. La campanya de primàries. La duració no podrà ser superior a 12 dies. Els candidates tindran prohibit difondre publicitat autofinançada i si en el cas de que hi haguera confluència amb altres partits, Reiniciem no permetrà que, com a partit que són, facin campanya política a favor dels seus candidats. Com serà la votació? Els electors votaran de forma presencial i prèvia inscripció en el cens electoral. El cens electoral no ho he explicat, però us podreu inscriure via internet a través de la pàgina web o bé en unes butlletes que es repartiran. El dia de la votació hi haurà una única mesa de votació
durant una jornada completa de matí i vesprada en horari de 10 a 20 hores. La data d'esta votació ja vos informaríem més avant. I el sistema electoral. Poden passar dues coses. En el cas de que es presenten menys de 10 candidats, vosaltres, el fòrum i la gent que s'hagi inscrit en el cens, podrà votar a aquestes persones per posició numèrica. Anirem votant 1, 2, 3, 4. Si se'n presenten 10 o més, només es podran votar a 5 persones, de l'1 al 5. Sí, haurà així, si n'hi ha més de 10, el que n'hi ha és cada persona que vota té 5 vots. O sigui, en 1, 2, 3, 4 i 5 es pot repartir entre 5 persones. Entonces, com hem dit abans, menys de 9 candidats, tu els ordenes, qui vols de primer, qui vols de segon, qui vols de tercer, qui vols de 9. Que n'hi ha més de 10 candidats, doncs això, tens 5 punts a repartir entre 5 persones. Qui més punts té, va primer. La candidatura resultant ha de complir els criteris legals de paritat, de gènere i de posició. Es respectarà... Sí, els criteris són els criteris legals que n'hi ha de paritat de gènere, que és entre els 5 primers llocs de la candidatura ha d'haver sempre com a mínim un 40% de dones. Entonces, clar, la votació, si té algun criteri, igual que modifica la votació, serà pel criteri legal de paritat de gènere, com és lògic. I ara torne a l'article 6 que vos havia comentat que tenia una esmena. Un membre del voluntariat ens ha transmès que no li pareixia bé que a les nostres primàries no es pogueren presentar persones que ja havien sigut regidors o regidores. Nosaltres, en un primer moment, quan vam fer el reglament de primàries, aquest article no era així, ho limitàvem a persones que només hagueren estat durant una legislatura en l'Ajuntament. Ho limitàvem sobretot perquè, com hem dit en el Codi Ètic, representants de Reiniciem, representants públics, si arribem a tindre, només poden estar 4 anys i després, si tornem a presentar, 4 anys més, és a dir, 8. Entonces, inicialment havíem contemplat que qui poguera presentar-se en Reiniciem només podria haver sigut regidor com a màxim una legislatura. És a dir, una legislatura anterior i una amb nosaltres, 8 anys. Però, bueno, va ser un tema polèmic, dins de l'equip teníem dubtes, però al final van arribar a un acord per unanimitat, l'equip promotor, però que després ho decidirem així entre tots, que era de dir, a veure, estem fent alguna cosa nou, volem gent nova. No qüestionem a ningú que hagi sigut regidor. Com ha comentat Abel, respecte total tant pels regidors dels partits de l'oposició com pels que han sigut regidors pels partits governants o des que va vindre la democràcia. Nosaltres no... Aquesta limitació no és perquè no ens fiem d'aquesta gent, simplement és perquè estem fent un projecte nou i volem cares noves. Per a nosaltres no s'ha hagut gens fàcil perquè, per exemple, Macu, la meva companya, que és membre de l'equip, ella ha sigut regidora, però no ha arribat a ser regidora tota una legislatura. Però en la decisió que hem pres de si vols ser candidat no pots ser regidor, o sigui, no pots haver sigut regidor, ella en aquest cas, sent una de les que més està treballant, no pot presentar-se. També us suposa una pèrdua grandíssima, però ella ha sigut la primera companya que també ha dit. Jo vaig estar ahí a tope, però si tirem això, ho fem en gent nova. I no ens sent que exclosa del projecte perquè, com molt bé han dit tots els companys que han parlat abans que jo, aquest és un projecte obert on pot participar tot el món i que al final qui pren les decisions no són ni els voluntaris, ni l'equip promotor, ni la llista de candidats. Les decisions aneu a prendre-les vosaltres, el fòrum.
De totes formes, com hem recapitulat, hi ha una esmena, o sigui, un membre de Reiniciem del voluntariat ha fet l'esmena. El membre està present, si vol defendre-la. No, jo... Un moment. No, però... Está l'altre micro ahí, Robert. Robert, està el micro sencer. Bueno, no, només dir-vos que no m'agraden els vetos. No sé si algun conseller podrà presentar-se o un regidor. No m'agraden els vetos, no m'agrada que es veti ningú, que l'únic suport sigui el de la gent. Aquesta és la meva esmena. Hi ha gent que segur que jo conec, no sé si podran participar, però està becant-se, que puguin ser regidors en l'any 80 o 90, són gent molt vàlida, que es fiqui un veto no em pareix bé. És la meva esmena, simplement. Gràcies. Pues, algú més vol dir alguna cosa? És un tema que es dona el debat, ara és el moment, ¿no? Si algú vol opinar algo... Yo creo que la gente que quiera... Comenta. A ver, yo pienso que los que han sido regidores antes, como Marco, por ejemplo, si aunque no salgan elegidos, porque yo estoy también de acuerdo en que sean caras nuevas y gente nueva, pero ellos pueden ayudar igualmente. O sea, que es que no porque no estés ahí dando la cara, digamos, no puedes ayudar. Yo creo que una familia es un padre, una madre y los hijos. Está claro que unos representan más que otros, pero se puede trabajar todos por la familia haciendo un símil, creo yo, ¿no? Pienso que si estamos apoyando una cosa nueva, por lo menos mi opinión es esa. Porque como estamos, y no lo digo por el Ayuntamiento de Benissa, que yo no lo conozco, pero a nivel nacional estamos tan hartos de ver la gente que está dentro, que no tiene por qué ser así, pero digamos que yo apoyo, por ejemplo, caras nuevas, desde mi punto de vista, o sea, no quiero que penséis que no apoyo a los que han sido regidores de antes, que por supuesto que sí, pero pienso que vamos a hacer algo nuevo, o eso es mi opinión. Es que esa es la idea. La qüestió no està en moltes legislatures. La qüestió està en que no siguin legislatures continuades. Si uns fan a clientela a la primera i la segona se la disfruta i arriba a la tercera i ja no fa res perquè no li queden idees, aquest és el problema. Els americans, un que ha sigut president, no pot a la tercera presentar-se, però 2 legislatures després pot tornar-se a presentar. El que no pot és continuar en la tercera. I en aquest cas, en una primera, i si d'ací 12 anys es torna a presentar, n'hi ha que considerar si el voleu o no. Però continuades és el que n'hi ha que impedir, que no siguin continuades. Jo penso que vetar, és el que dic, vetar a gent, el veto té que ficar la votació, no ninguna persona, ningú equip. Per mi és un veto molt radical, que potser arriba el dia i no es presenta ningú regidor. Però si una persona va ser regidor en el seu dia, fa 10 anys, 12 anys, que no ha tingut capacitat de govern, vetar-lo, per mi és una cosa que no és positiva. A més, és una cosa negativa, i ho dic per vostre bé, perquè és una cosa que va en contra de la pluralitat, de la gent poder presentar-se. Home, a veure, com he comentat, és la proposta de l'equip, i així tota la gent que està avui així és un fòrum i anem a decidir-ho entre tots. O sigui, a veure, cada partit, nosaltres no ho som, però cada partit marca els criteris per presentar els seus candidats, aquells que fan primàries. I hi ha partits que demanen no sé quants centenars d'avals per ser candidat. Nosaltres hem decidit, nosaltres, com a equip, fer aquesta proposta al fòrum. Aquesta és la idea. Vull dir que ens ha costat molt prendre aquesta decisió, però pensem que és la millor. És la millor perquè, com he comentat, és un projecte nou. I els que ens segur regidors, com ha comentat la dona aquesta, poden vindre. És que a veure, tu pots ser voluntari, pots ser membre de l'equip, pots estar a tope amb la companya Macu. Però, ja que nosaltres ho fem i la majoria de gent que forma part de Reiniciem
no en sou mai regidors, si estem així és perquè tenim aquesta il·lusió. Continuem opinant? A veure, sí, de totes maneres, el que diu Pepe venís a raó, i n'hi ha uns plaços, els acabem i els comencem. De totes maneres, si Benissa, si es presenta algú, si es presentara algú que és algú regidor, com Benissa del Cincinnati, que tots sabem qui és un mantecao, qui no és un mantecao, qui se la tira a la tira, qui no se la tira a la tira, i qui valdria més que no eixir de casa tots els dies. I per això està la votació pròpia. O sigui, tots som majorets i conseqüents per dir, però en barri que no ho estic interès. No, jo ho tinc res, no? O sigui, jo trobo que no pot anar molt. Allà ni en tornem així, que som majorets, que ho entenem, i no fa falta que diguem noms. Però si es presentara algú li diríem, tu a casa no t'has pot anar, així que fas. No? Prove. Seria més castig que no el votaren i una persona presentada el que he dit i no el votaren, això és la democràcia real. Només dir això, seria més castig. Respetem el torn de paraula a tot el món. El que té el micro escolta tot el món perquè ara no s'escolta. Jo només volia dir que, com diu el dit aquell, Cànter nou, auia clara. És un projecte nou i anem a per totes i també els regidors que han sigut ja ho han tingut bé i ara mos toca als joves, ara mos toca a la gent preparada de Benissa que volem agarrar el relleu. Deixem-nos i anem a allà. Si voleu, deixem dos intervencions més, la que queda ahí, y bueno, menos que no siga como... Sí, yo no quiero ser reiterativo, han hablado muchos miembros, yo soy parte del grupo promotor de Revisión Benissa y quería complementar un poco esta visión que tenemos nosotros acerca de la renovación política. Aquí el compañero que ha presentado la enmienda comentaba que es muy radical. Yo lo que veo radical es que haya cargos políticos que repitan reiteradas veces, que estén 12, 15 años en el poder. Eso es lo radical. Que haya gente nueva es una alegría y un motivo de satisfacción. Solamente eso. Hola, com ha dit la persona d'edat que és l'hora dels jovens, els majors també tenen dret a aportar coses. Dic jo. Per al·lusions... Després no sols el jove. És que el segon... No, a veure, el segon... Per lo que dius, a veure, el reglament no diu res de gent major o no. Sí, però... Sí, un moment, perdona, Delfino. Un moment, has intervingut prou voltes, pots intervenir després, et vull dir jo alguna cosa, no passa res. A veure, és cert que els que m'han engegat la iniciativa són gent jove. És cert que anem a fer, som el que som. Però des del primer dia hem intentat sumar gent més major i gent gran, clar que sí. És que si no comptem amb ells, només cal mirar l'estructura d'edat del poble. Hi ha més gent major que jove. La nostra idea és això, avui és que la gent que està així, el fòrum, som reinicient amb ells. I hi ha molta gent major, jo veig tant gent major. Nosaltres anem a fer tot el que siga perquè aquest projecte arribi a totes les edats, a totes. Però... No l'has matisat. Jo en cap moment he dit que era un projecte jove, sinó que no matisem, però tampoc no anem a concretar la coseta. Fer. Ai, Robert, a veure, en contestacions a la xica esta, ningú ha dit que no contem amb les persones majors. Clar que contem, però el que no volem que compten igual que tots. El que volem és gent nova, les cares noves. Aquesta gent pot estar darrere i pot participar i aportar la seva experiència. No rebutgem aquesta gent, què va? Al contrari, la volem. Delfino, tu volies intervindre? Sí, jo també. És que, no, un segon. Anem a fer-ho bé. Anem a fer un micro i sense interrompir els demés. Per favor, 2 intervencions més i hem de seguir. Anem a votar ara, o sigui que... I després el company.
Se preneu com si fora gent jove, gent major, o sigui, jo no parlo res de tot això. Jo dic que estic totalment en contra ni de vetar a ningú. Com ha dit Andreu, la gent estem parlant que la gent ja és soberana per a votar, sabrà qui és vàlid, qui no és vàlid, qui són vàlids, perquè tots volem gent jove. Vetar una persona, sí, que pugui participar, però no amb totes les condicions, perquè no podrà presentar les primàries, tindrà que participar limitat. Si estem parlant d'un vet, és un vet, vulgueu com ho vulgueu. Només vols dir que això, ni estem parlant de gent jove, ni estem parlant de cànters d'ell, ni res. Estem parlant que cada un porta el que sàpia, el que vulga o el que puga. Tengo el gusto de conocer magníficos regidores del Ayuntamiento de Benissa. Al margen de eso, creo que es un proyecto nuevo. Y como proyecto nuevo merece una cuota de confianza en la gente nueva. Todos ya tuvieron su oportunidad de cambiar el pueblo. Algunos lo cambiaron, otros no, otros cambiaron sus bolsillos. Entonces, creo que nadie está hablando aquí de edades. A mí me pueden acusar muchas cosas, pero de joven no. No estamos hablando de edades, estamos hablando de experiencias y estamos hablando de ganas. Yo conozco a algunas de las personas que están aquí al frente directamente, y si hay una cosa que tienen es ganas. Y eso es transformador. Eso es lo que es transformador realmente. Entonces, simplemente creo que un proyecto nuevo no sería nada malo ver qué pasa con figuras nuevas. Bé, ara em va acompanyar... Bona vesprada. Jo també pense, com he dit el company Eder, crec que fa falta a la política actual, fa falta cares noves. Si fem un paradigma estatal, per exemple, podem fer una ullada al que ha passat en Esquerra Unida, per exemple. Ha tingut que posar Alberto Garzón com a cara nova per no enfonar-se més, per una davallada. La política actual, repetís, li fa falta cares noves, un projecte innovador i nou. I jo el dels regidors ho veig completament perfecte. Bé, a continuació anem a fer dues votacions. Ara m'acompanya Marco, explica cada una d'elles. Vale, en un primer moment només anava a votar-se si estaven d'acord amb el reglament de primàries o no, però com este article, l'article 6, té una esmena del company, doncs anem a votar primer l'article i després si acceptem el codi de primàries o no. Per a votar lo de l'article 6 seria a favor de l'article, en verd a favor, o sigui que restringim no, perquè tenen la porta oberta en els altres grups. Si les persones que es presenten a les primàries de Reiniciem Benissa no han d'haver sigut regidors o regidores, i en el cas de que isquera que no a este article ho deixarien tal i conforme estava. Només persones, o sigui, limitat a una legislatura. Una persona que hagi estat en 2 legislatures tampoc es podria presentar. O sea, qui estigui a favor que l'article es quede com està, verda. Qui prefereix que la limitació de només 4 anys, roja. Vale? Verd es manté i ja està. I qui no estigui a favor que es mantinga, la roja. Aquí hi ha 42 a favor, 11 contra. ¿32 a favor? Tiro pel micro, així no sabem d'alguns
quants verds n'hi ha o quants roges? Sí, así han votado en 2 personas a favor del artículo. Així 42 a favor i 11 en contra. 42 a favor, 11 en contra. Pues, bueno, el resultat està clar, es manté el reglament en aquest punt tal com està, la limitació està. Ara anem a passar a votar el reglament en si. Verda, votar el que està a favor del reglament i roja que no estigui a favor del reglament. Espera un moment. Ai, que m'enduc a sola. Que arriba tu. No, jo simplement volia dir perquè hem parlat de lo... Jo crec que l'ha tancat jo sense. No està, no? Sí. Hem parlat del tema de la... si les persones estaven condemnades o no condemnades o immerses en procediments judicials, i a mi m'ha quedat un poc ambigua i crec que haurien de limitar una miqueta més. Jo sé dir-ho ara, no? Però el tema és que sols s'ha dit que aquestes persones declaren que han tingut, o sigui, que no han pagat, que no estan immersos en procediments judicials. Immersos vol dir que estan ara, en aquests moments, en un procediment judicial. Jo posaria condemnats els últims 5 anys, o sigui, persones que hagin estat condemnades per qualsevol delicte, durant els últims 5 anys no podrien presentar-se a les primàries. Estem parlant de gent que hagi comès robo, agressió, qualsevol delicte. Jo posaria persones condemnades en els últims 5 anys. Pense que en més de 5 anys potser no... Pense que la persona possiblement hagi canviat o el que siga. I persones immerses en procediments judicials, diria tots els procediments judicials. És que estem parlant del Codi Penal, vull dir, n'hi ha uns delictes, vull dir que únicament siguin uns i no els altres, vull dir que estem acceptant gent que potser no paga la pensió d'aliments però sí que robe, no? És que, entonces, jo sí que tancaria un poc més a això, o sigui, a persones condemnades en els últims 5 anys per qualsevol delicte i després persones immerses en qualsevol procediment judicial, penal. O sigui, estem parlant penal. Doncs jo volia afegir això perquè penso que s'ha quedat molt ambigu i realment pot entrar qualsevol persona ahí. I no és el que volem, no? És una bona apreciació i bueno, ara és el moment. A favor del que ha comentat la companya Maite, verda i en contra roja. S'aprova per majoria i ara sí, ja anem a fer la votació del conjunt del reglament. Qui estigui a favor del reglament, tal com està, verd, i qui estigui en contra, roig. Dalt n'hi ha roges, comenta-ho així, si no ho sabem. No n'hi ha cap. Vale, assenyant-los. Un moment. Bueno, hi ha 2 o 3. 2 roges n'hi ha acibats. Pues queda aprovat. Un poquet més fort. No és cap secret on invertir més diners. En breu, afrontarem una campanya electoral on farem cartells, posarem falques a la ràdio, imprimirem fullets informatius, entre altres. Tots aquests exemples de despeses
són aquelles les que tenim que fer càrrec ara endavant. Si us pregunteu d'on estem traient els diners, la resposta és molt senzilla, de les nostres butxaques. De moment, en l'equip promotor hem assumit una quota inicial que paguem segons disponibilitat personal i amb això i els nostres dispositius hem arribat fins on estem ara. Com haureu vist, perdoneu, no l'heu vist perquè la tenim així, ara quan isqueu veureu una vidriola. És un pot de vidre transparent i obert. És una ferramenta, la Temacu està ensenyant-la ara. És una ferramenta més que podeu utilitzar tots per a participar en el nostre projecte. Som un grup de gent de Benissa amb ganes de treballar i sabem que ens hem d'arremangar. I a més, volem que les aportacions siguin només de les persones, individuals, per així protegir l'exercici autònom de la política. Les dades dels moviments econòmics, el que hem aportat i el que hem gastat, les oferim a totes les persones que estiguen interessades en conèixer-les. I en el moment que tinguem la web en ús, les farem públiques. Esta mateixa filosofia de la claretat és la que volem aportar a l'Ajuntament. Nosaltres ens comprometem en la transparència i dipositarem la informació dels ingressos i les despeses de manera que estiga a l'abast de tothom. En l'edició en Benissa no tenim subvencions, però tampoc ens hem interessat en buscar-ne. Nosaltres som més d'idees i de persones. Però ja ho sabem tots, amb diners carxofes. I sense ells serà complicat que el nostre projecte arribi a tot el poble. Per això estem plantejant-nos distintes maneres d'aconseguir finançament i volem agrair-vos d'avantmà qualsevol suggerència que es puguem fer arribar. Nosaltres hem començat organitzant un sopar en la plaçoneta la nit del tercer fòrum i vos convidem a que participeu, perquè creiem que serà una meravellosa ocasió per a que simpatitzants, amics, familiars ens coneguem millor. Així que per a finalitzar la meva intervenció, instar-vos a que ens apunteu al sopar, col·laboreu com pugueu i entre tots fem rebentar la vidriola que posarem fora i res més. Gràcies per tot i bona nit. Carmen. Bé, mirant. Anem ara a fer l'última votació, la votació fundacional de Reiniciem Benissa, quan ja hem votat el codi ètic i tot. Vale. Aquesta és la pregunta. Esteu a favor de la constitució de Reiniciem Benissa com a candidatura per a les properes eleccions municipals del 24 de maig de 2015? Qui diàleg? Así vais donde habían tres. Bueno, donde habían tres para un rato. De Roger y el resto de él. totes les coses importants que tenim que parlar avui. Bé, gràcies altra vegada per la vostra participació, per estar amb nosaltres, per contribuir a este projecte. Convidem a la participació, a que vos feu voluntaris, a que doneu les vostres idees. No és molta feina, tal volta soles és parlar amb els veïns, fer una llista d'idees, dir qualsevol que nosaltres coneixeu pel poble, escolteu, jo he pensat en aquesta cosa. És important, vaig n'hi a una taula, si voleu fer-vos voluntaris, ja dic que no és una cosa que tingueu que fer passar
però tota l'ajuda és benvinguda. Bueno, us convidem a l'assistència al pròxim fòrum del 28 de febrer. Serà molt important perquè parlarem del programa electoral. I abans, totes les idees, totes les propostes que tingueu, totes les iniciatives que tingueu, que pugueu recollir, per favor, fer-nos-les arribar. Moltes gràcies.